té de vitralls, sinó sarcòfags. Pecats que encara no s'han superat. Les claus dels quals no hi ha qui les desxifre. I així va tot. Per prima, jo et voldria. Per dosos aquells ossos teus febrils, per boca aquella boca, per a tants de besos. I altres serveis inestimables, ulls grans de white art abans de la primera, sang, espectacles bíblics que ara diuen inadequats darrere les cortines. cruixits de pigues, tenebroses coits